El món està trasbalsat. Econòmicament hi ha un gir o un retorn cap a un passat. És hora que des de Mallorca, des de les Illes Balears, les institucions i també els col·lectius empresarials, sindicals, etc., posin fil a l'agulla i repensin quin ha de ser el model econòmic a partir d'un món que gira cap en el proteccionisme i on la paraula de moda són aranzels. Això és vida, comencem. Començam el programa, l'edició número 37 d'Això és vida. Avui parlarem de publicitat, de màrqueting i de moltíssimes qüestions més amb el nostre convidat a l'entrevista, que és en Roger Gotarrodona. A la segona part, en el blog dedicat a analitzar l'actualitat, avui mos hi acompanyaran, a banda d'en Roger Gotarrodona, que el reciclarem cap en aquesta segona part, na Lila Tomàs i en Joan Riera Frau. Parlarem, per tant, de les corolles que ells mos proposin. Però ara és el moment d'encetar l'entrevista i, per tant, de donar la benvinguda al nostre protagonista, en Roger Gotarrodona. Roger, molt benvingut. Moltes gràcies, Tomeu. Vull parlar amb tu de diverses qüestions, però també voldria dir a la nostra audiència que ets professor de màrqueting de la Universitat de les Illes Balears, fundador de l'agència Tàndem de comunicació i, a més, ideòleg de campanyes publicitàries, comunicador, articulista, editor, creador de continguts i un apassionat de la cuina, també en parlarem una miqueta, si mos arriba. I de qualque altra passió teva, també, segurament. Però vinga, som-hi. Com funciona el món de la publicitat a les Illes Balears? Jo crec que a les Illes Balears, en realitat, funciona com funciona arreu. En realitat, una agència de publicitat el que és el pont entre una empresa i el mercat o el seu públic objectiu, i l'agència, d'alguna manera, el que fa és que comuniqui d'allò millor i més efectiu de cara en el missatge que vol comunicar i en el seu públic objectiu. Llavors, les Illes Balears, en realitat, bueno, tenim especificitats, però com per emmarcar, funciona com arreu. I institucionalment? És a dir, les institucions també són un client important, també tenen moltes coses a comunicar i aleshores normalment també contracten agències de publicitat. Bé, sí, normalment les institucions, sí, solen mitjançant concursos públics o... De totes maneres, t'he de dir que Tàndem específicament no hi feim feina, però vaja, no és com altres agències com molt orientades cap a la comunicació institucional, però bueno, a nivell institucional, lògicament és un client sucós perquè té força recursos. Per tant, jo ara som una empresa, diguem, o muntam una empresa i la millor manera de donar-me a conèixer és contactar amb vosaltres i que vosaltres me prepareu, me recomaneu una campanya per arribar al meu públic objectiu. Bueno, no és un supòsit. Vosaltres sou una empresa que teniu coses... Malament, ser una empresa que es dedica a la comunicació, lògicament, fa poc, en aquest cas, que com a projecte sou aquí, llavors, és a dir, allò que vulgueu comunicar aquí, de quina manera, quin timing, i el que sigui nosaltres o sigui un altre professional, el que primer fas un briefing, d'alguna manera, quins són els objectius, com te planteges estratègicament funcionar. I llavors, en base a això, se fan tot unes determinades accions, el que se diu posar en marxa el mix promocional, és a dir, les diferents eines promocionals que existeixen, entre elles televisió, ràdio, possiblement podria ser client i proveïdor en el mateix temps. Exacte. En podem parlar? Que de fet ho sou. I llavors vestir l'estratègia. Jo record el món de la publicitat, de les agències publicitàries dels anys 90, que era com una espècie de bogeria, no? Una cosa com molt inflada.
No sé si ara actualment existeixen aquest tipus d'agències tan grosses, en tanta gent, a part dels creatius, que és un personatge que m'agradaria parlar-ne després, però no, tota aquella bimbolla i ja també te demanda pas. Hi ha molt de taurons en aquest oceà de la publicitat. Jo crec que en els anys 90 hi havia molt de tot. Molt de tot. I no em porta entrar en detalls. I no em porta entrar en detalls. Llavors, mira, el que sí ha canviat, a les Illes Balears i arreu, és la manera de comunicar. Mira, per exemple, comunicació política, que també m'hi he dedicat, si un recorda, quan hi havia unes eleccions, les ciutats, Palma mateix, està absolutament empaperada, hi havia banderoles, hi havia míting. Ara, avui en dia, si uns ven i no ha escoltat la ràdio i televisió, probablement no sap ni que hi ha eleccions. És a dir, la manera, el canal de comunicació ha canviat. L'emissor, receptor, el missatge, tot segueix igual. El que passa és el canal, com comunicam. Llavors, noves eines com aquesta manera de comunicar que estem ara que avui se penjarà a les xarxes, m'has comentat, que teniu seguidors a YouTube, llavors això fa 10-15 anys era ciència-ficció. Llavors, aquestes noves eines ens permeten fer una comunicació més diferent, probablement més efectiva. Podem segmentar coses que abans, clar, eren tanques publicitaris, pàgines senceres en els diaris, cartells, era una manera de comunicar una mica indiscriminada. Ara poden segmentar per públic, a nivell territorial, a nivell sectorial, a nivell professional, a nivell d'interessos, a nivell lingüístic, a molt de nivell. Llavors, la tasca de màrqueting més que publicitat. La publicitat és una eina dins promoció que a vegades és una de les pates importants les potes importants del màrqueting. Llavors, el que sí un és professional, una agència professional, és fer una estratègia. Allò que potser dels anys 90 de gastar per gastar i molt relacionat amb institucions, perquè l'empresari s'ho mira molt, es seu tot bé, clar, quan tires amb pólvora del rei, que és el que fan moltes vegades les institucions, bueno, sempre, amb pólvora del rei, llavors a vegades és més alegre. Probablement això és el que ha canviat, que ara hi ha més especialització i menys festa, no? Exacte. Ara sí que arribam a la figura del creatiu, perquè aquí sí que ha de ser, o sigui, és gent especial, fins i tot fa uns anys vaig arribar a pensar que eren els poetes del segle XXI, amb el sentit de que han d'aconseguir un missatge el més condensat possible, en les manco paraules possibles, i que tingui el major calat i el major contingut i el major impacte possible, no? Home, el creatiu, tornem a dir, forma part de l'equip, és un equip, perquè hi ha d'haver un creatiu, però hi ha d'haver un dissenyador gràfic que sap interpretar això, hi ha d'haver un realitzador, un productor, és a dir, és un poc tot plegat, no? I és vera que evidentment és un art, és un artista, són un artista, tot professional que fa la seva feina ben feta, amb cura i tal, és un artista. A vegades ho he comentat diverses vegades, que dic, per exemple, posaré un exemple, creatius, però creatiu no significa només fer una imatge xula, potser t'ha dit fer un claim, un missatge, condensar-ho, ser capaç de captar l'atenció del públic. Me fa gràcia perquè fa anys, xerrant dels partits polítics que fan programes enormes i tal, i pàgines que no sé llegir ningú, crec que no sé llegir ningú, i llavors un creatiu que havia fet la campanya del Partit Demòcrata dels Estats Units quan va guanyar en Clinton, era una xarra i tal, i mos va dir, diu, al final les eleccions se guanyen, diu, per 5 paraules, per 5 frases de 5 paraules que pugui entendre un nen de 5 anys. Llavors jo crec que a vegades... Regla de 5, per tant. Sí, sí, això que vull dir amb això, que el creatiu ha d'aconseguir això. Per exemple, hi ha campanyes publicitàries que han tingut molt de Warner, molta notorietat, però que després... Ara te posaré un exemple. Hola, soy Edu, feliç Navidad. Jo he fet proves amb els meus alumnes i no em sabien dir quina companyia era. Llavors, això passa.
Sí, però llavors això és una creativitat sense retorn, per tant és una mala campanya publicitària. Tu vols comunicar amb objectiu, amb un objectiu de retorn, sigui una empresa amb un retorn del seu producte, o sigui un partit polític amb un retorn que sigui el seu vot, o sigui el que sigui. O sigui, llavors, sense retorn, la creativitat, sí, ok, però ha d'estar enfocada a un objectiu. Quina campanya me posaries com a exemple de campanya bona, de les que tu diguis, ostres, aquests ho varen... Bé, jo crec que, sí, abans del programa m'has dit que m'ho demanaria i no m'has donat temps de pensar. Per tant, mira, n'hi ha una que a mi... No sé, a nivell mundial o que te posaré a nivell local. Mundial. A nivell mundial, mira, n'hi ha una que a mi m'apareix fantàstica, sobretot perquè resumeix el que és. I que és, per exemple, Apple va sortir un Think Different, no? Sí. Llavors, esclar, aquestes dues paraules resumeixen molt bé el que és posicionament. Posicionament és el que el consumidor, el lloc que ocupa aquell producte o aquella empresa o la marca dins la ment del consumidor. Llavors, el Think Different és un concepte que fa que Apple és diferent de tot l'altre. És com allò del te gusta conducció, t'agrada conduir de BMW. Sí, aquest és millor Cormet. Sí, però no el BMW. Llavors, Apple com se posiciona? Com allò diferent. Jo, per exemple, ara avui en dia els alumnes utilitzen ordenadors. Jo quan estic explicant i veig que tenen el portàtil tot, ara ja ningú escriu. I veig, clar, els que tenen Apple, i a vegades jo ja sé els exemples que posaré, perquè segurament els que té aquell ordenador Apple té un iPhone i uns iPods. És una manera de segmentar un públic molt fidel, fent-los part de la marca, i aquest Think Different és un altre. I ara te poso un altre, per exemple... Perdona, el de Think Different tenia un dels suports audiovisuals, era aquelles imatges del gran germà parlant i tothom igual, repat igual i tal, escoltant fins que arribava una atlota i tirava, rompia la pantalla, que nosaltres a vida vàrem emular una mica aquest spot. En màrqueting, ser diferent és el que tots cerquen. Per què? Perquè avui en dia que hi ha una superpoblació de productes, o sigui, competeixes contra tots, quan tu aconsegueixes un monopoli temporal, és a dir, quan tu ets diferent dels altres, quan tu tens el teu públic, aquell públic ja no tria. Has aconseguit ser diferent. Has aconseguit que si aconseguim que el públic objectiu d'Això és vida siguin seguidors, siguin followers, el que es diu ara, d'aquest programa, ja no trien entre Això és vida i un altre d'entre possible. Llavors has creat la teva comunitat. Llavors, ser diferent, el que es diu diferenciació, és el que persegueixen les marques. Si a tu t'agrada un restaurant o un tipus de roba, una marca, una emissora de ràdio, si aconsegueixes que tu identificar-te en la teva, jo és la meva emissora, és que és la meva marca, te la fas teva, d'aquí totes les campanyes de fidelització, has guanyat el teu públic, has guanyat probablement la supervivència com a empresa. Sí. Te volia dir un altre. Sí. Vinga, no. Líder és el líder. Coca-Cola, en un moment donat, fa una campanya increïble, perquè és que aconsegueix personalitzar el producte. La marca més global del món, llavors es va fer, no sé si us recordeu, una campanya que posaven els noms més comuns a les llaunes. I tu te podies comprar la teva llauna... No sé si en català ho feien. Tomeu m'apareix que no hi era. Roger, t'asseguro que no, en anglès potser sí. Però vaja, que d'aquesta manera era una manera d'allò més global passant al punt personal. I em sembla una cosa excepcional. Com influeix, com impacta a les xarxes anomenades socials o virtuals en tot el món aquest. De fet, jo hi ha qualcú que ha muntat qualque empresa que ja m'ha dit jo amb una bona presència a xarxes m'abasta. Les xarxes avui en dia són fonamentals. Ara nosaltres estem muntant una campanya per una important empresa ara i pràcticament mitjans convencionals cada vegada menys. Probablement la ràdio, però està clar que la publicitat estàtica està cada vegada és molt cara. I és el que te deia, la segmentació. Les xarxes són fonamentals, són un fenomen. Hi ha partits polítics que, amb molt poc pressupost, via xarxes, via segmentant el seu missatge, tal, i el partit polític, i ja no dir-te la campanya darrere d'en Trump, que havia el control de xarxes. Ara no entraré si
Sí. El que passa és que... Problema ètic. Sí, dic el tema d'eficàcia. D'acord. Però aquí ja hi entra, en la fragmentació, ja hi entra és dir-li a cadascú el que vol escoltar, que no sé si és... Bueno, la personalització del missatge, bé, a mi si ho pensam, no té per què ser dolenta. Si, per exemple, tu tens una emissora aquesta emissora de televisió i tens diferents programes, tens un programa de debat, un programa d'esports, perquè no se pot personalitzar el missatge. Sí, no, això sí, segur. O sigui, poder comunicar de manera més i més efectiva en el teu consumidor bàsic. Empreses molt grans, per exemple, jo què sé, Melià, que segmenta en diferents marques, Tripotel, Sol, etc., per precisament poder satisfer més i millor les necessitats de cada col·lectiu, de cada segment on se vol adreçar. I això les xarxes socials t'ho permeten i no t'ho permeten altres mitjans molt... Tu, quan fos una tanca, ara venguent aquí, per la carretera Valldemossa, això és indiscriminat. És una comunicació unidireccional on passa igual mon pare, mon mare, un motorista, etc. Les xarxes ens permeten, i a més ens permeten interactuar amb el consumidor, cosa també molt novedosa. Clar, per exemple, és probable que si te'n vas de viatge, per exemple, i agafes un hotel on vulguis, te guiïs, o un restaurant, te guiïs pels comentaris d'altres usuaris. És una manera també, per tant, la reputació de marca avui en dia és una part fonamental de la comunicació. Volia parlar de la teva experiència com a professor de la universitat. Te faig dues preguntes seguides. Una, què tal l'experiència, diguem, com la valores i com te sents, diguem, com a professor? I segona, l'evolució de l'alumnat, si has notat alguns canvis en els anys que fas de professor. L'experiència me fa un pot de vergonya perquè són ja més de 25 anys. O sigui que bueno, si ja no m'agradarà, ja no hi som massa temps. I bueno, jo ara, darrerament ja fa de 8 anys estic a la Facultat d'Economia i des de fa 8, concretament a doble grau, que fan ADE i Dret. També estan segmentats, normalment és un alumnat molt motivat, que té interès en l'assignatura i estic molt satisfet amb ell i a més, la veritat que estic molt content perquè surten, contràriament, no està preparada, no, jo també alumnes bastant, sí. T'he de dir que ha canviat, i és que el primer que ha canviat són jo. Jo me'n record de fer la tesi, jo la vaig fer en màquina d'escriure elèctrica. Elèctrica, ja m'ho pareixia l'hòstia. I ara, clar, ara el que hem de quasi mirar és que no fiquin el treball que li demanen al ChatGPT i me fusilin ja el treball que van crear. Vull dir que, clar, el que t'he dit abans que estem amb ordinadors, jo abans no els hi deixava. El friqui era jo, ha canviat moltíssim la docència, la manera de comunicar amb els alumnes també. És vera que probablement a la universitat, on estic, he notat també que cada vegada hi ha una certa competitivitat, una especialització. Pintura, abans, jo què sé, me'n recordo quan jo estudiava la carrera, m'ho citava el professor i a les 5 del matí a la llonja per anar a veure com el mercat i tal. Jo no m'atrevesc a fer això perquè no tenc clar que no rebés una queixa al cap d'estudis per citar-los fora d'hora, tot això. Probablement hi ha un punt més de coneixement holístic que s'ha perdut en compte d'una major especialització i una major competitivitat. Això sí que crec. Interessantíssim. Hi ha dues preguntes finals. Una, a banda de totes aquestes coses que hem parlat, fas articles sobre menjar, que això és... Han tingut molt bons escriptors aquí a Mallorca i en general, no? Però de on ve aquesta corolla? Aquesta corolla? Mira, a mi moltes vegades, perquè jo també tinc una altra corolla que són ciclista, i que em diu, clar, tu com que faig ciclista no engreixes i tal. No, és que a mi m'agrada molt el tema gastronòmic i tal, però no som especialment menjador. El que m'apassiona precisament perquè el trobo un art. Jo vaig de viatge i m'encanta anar als mercats i tal, i precisament el patrimoni gastronòmic, i gastronòmic dic
de producte local, de vi, d'oli, de coses meravelloses que hi ha aquí i a altres llocs, m'agrada. I m'agrada cuinar, m'agrada molt aquest punt creatiu i és vera que estic col·laborant fa molt de temps amb articles d'última hora, amb en Coldo Rollo, hem fet, ja duim 3 llibres junts sobre... Com que ara està supervivent, ara estic un poc orfes, però vaja. Jo sempre dic, jo escric articles de màrqueting a un diari i de menjar salt, o sigui, per tant, aquesta dicotomia la mantenc, m'agrada molt. De fet, t'he dit, meu, que a nivell d'empresa, com a tàndem, sí que hem fet molta feina en producte local, seguint molta feina en Cerdeós, en empreses emblemàtiques d'aquí, Dos Parellons, Peixes Crespí i tal. I ara m'has de permetre que m'he recordat d'una gran campanya publicitària que vam fer aquí i m'he de... Perdona la meva vanitat, però vam fer nostre, que la recordareu tots, perquè més que campanya de publicitat va ser de comunicació. Durant la pandèmia, amb un amic meu, crec que teu també, Miquel Gual, president de Camp Mallorquí, també de la cooperativa de soia, se varen tancar tothom a casa seva, la pandèmia, els pagesos tenien no sabien el producte on posar-ho, els hotels tancats i tal, i se mos va ocórrer ell i jo un dia fer les caixes que se van servir 5.000. Varen donar feina a un fuster, tu tens una furgoneta d'autònom, fitxat, tu no sé què. I durant aquell moment vàrem posar a les xarxes socials missatges en els companys del Mercapalma i això sí que... I això va ser pico-pala, però via les xarxes socials, perquè no hi havia altra manera de comunicar. I ara he pensat, perquè crec que va ser una manera... O sigui, en realitat va ser una campanya publicitària en el sentit estricte de la paraula, d'intentar aconseguir arribar al mercat objectiu i interpretar, identificar una necessitat i servir-la. Efectivament. Una passió, una militància que tens, que és la de Balearico, de seguidor de l'Atlètic de Balears. Sí, sí. Explica-la, si és que té explicació. Clar que té explicació. Des de 1920, un equip fundat per Islenya Marítima, un equip de treballadors de mallorquins, un equip amb una tradició enorme i sovint invisibilitat per mitjans de comunicació. Això encara mos fa més èpics, eh? Sí. Però Ventura hauríeu d'intentar, no sé, que aquesta tradició se mantingués en l'actualitat. Jo crec que se manté. Jo crec que se manté. Una afició molt sana, molt tal. Com passa en el futbol, no sempre probablement la propietat és la que molts voldrien. En això però també passa a l'altre equip de ciutat. És que jugues a l'estadi municipal. Sí, llavors, sí, però bueno, també forma part també de... Mira, les rivalitats esportives, si no són sanes, a mi no m'interessen. Perquè al final són això. Forma part i també forma un pot de... Us permeten ser una mica més... Absolutament. Jo sempre ho dic sempre ho dic perquè jo, Valérico, sempre he jugat a Baleares i quan me vaig casar, el meu cunyat jugava a primera divisió amb el Mallorca. O sigui, te pots imaginar l'ambient que hi havia a la família política. Roger, un plaer, moltíssimes gràcies. De totes maneres, no has acabat les feines. Ara m'acompanyes i anem a la taula de i enhorabona pel programa. Gràcies. Ara, tot d'una, encetam la segona part del programa. Som a l'edició número 37 d'Això és vida i encetam aquest segon bloc dedicat a analitzar l'actualitat. Ho farem amb en Roger Gotarrodona, que ja hem acabat d'entrevistar, amb en Joan Riera Frau. Molt bon dia, Joan. Hola, bon dia. Encantat. I en Lila Tomàs, també moltíssimes gràcies per ser aquí. L'altre. Analitzarem l'actualitat a través de les corolles que ens proposin en Joan i na Lila, però també, si voleu, feim un comentari de l'entrevista
que hem fet en Roger. Joan, què t'ha cridat més l'atenció de l'entrevista? No, jo m'ha cridat més l'atenció tota la visió que té, sobretot de la capacitat de manipulació que té el màrqueting avui en dia. Això de les 5 paraules m'ha agradat molt. Ha estat una bona fórmula, eh? Però, fa matís, jo no he parlat de manipulació. No, sobreentens. No, perquè... Ell ho ha entès així, en Joan Riera ho ha entès així. Sí, però la comunicació depèn de lo que un entengui. O sigui, la manera de comunicar o fer un bon màrqueting d'Això és Vida o de vida.net i comunicar al públic no és manipular. No, és evident, un pinzell pot servir per fer una obra d'art, però també pot servir per enganyar la gent. Però no voldria que s'interpretàs que després de la meva entrevista jo, com a professor de màrqueting, sigui professor de manipulació. Els alumnes te diran coses. Lila, què t'ha cridat a mi m'ha agradat molt també això que has explicat de la campanya exitosa, de la pandèmia i tot això, no? Vull dir que realment hi ha coses molt positives també i ho hem de veure en positiu. Va ser una campanya molt potent, jo mateix vaig ser client, vull dir que sí. Vinga, idò, encetam les corolles amb la que mos proposen a Lila Tomàs. Què mos proposes? Bé, jo és que estic indignada perquè avui de matí he llegit a l'última hora, perquè jo encara llegesc el paper, llegesc el diari de Mallorca i l'última hora en paper, i he llegit que l'emèrit ciutadà Juan Carlos ha posat una querella contra la Corina d'aquell llinatge impronunciable, la seva examant, i recordam que fa 2 dies ha posat una querella contra un expresident d'una autonomia, no? Contra el senyor Revilla. M'apareix indignant i m'apareix d'una barra que, per dir-li qualque cosa, no? En pla mallorquí, d'un senyor que s'ha demostrat claríssim que ha furtat dobbers, que no ha declarat hisenda, impostos, que se'n va a viure fora perquè no pot viure aquí i a més se consent a posar querelles a la gent que li ha dit les coses clares, no? Me sembla indignant. Joan Riera. Jo crec que aquest home ja xerrant de manipulacions, ja el mouen perquè faci aquestes coses. Hi ha coses, estan passant fets que li fan passar una penada a lo que és la casa real. I és sobretot la querella presentada per un grup de juristes contra el frau fiscal de Joan Carles. I això jo crec que no saben com n'han de sortir i la manera de sortir-ne és treure el bou a la plaça i el que tu te deies, el que jo te diria, això és una qüestió de mercat, un clau mata un altre clau i armen un fum perquè el que de veres fa por és aquesta querella. Perquè aquí estem davant un fet, seguint en la manipulació, que això m'apareix clau. És a dir, fa un temps el rei Felipe VI va anunciar a bombo i plateret que llevava l'assassinació a son pare. Li llevava l'assassinació. Què significa això? Que no ha de declarar Espanya. Ara imagineu que li pagués l'assassinació i ha de declarar Espanya. Què ha de declarar? És a dir, mos enganen. Ell pareix que fa un gest de castellar son pare i el que fa és beneficiar-lo. I ara l'han tret a fer de bou amb en Revilla o en Corina, senzillament només perquè no saben com han de sortir en l'altre, que és la querella molt fonamentada d'en Pallín i companyia, i davant això ja fan fum, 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 com el 25 de desembre. Roger, no sé què... Bueno, jo no estic molt posat amb el tema en profunditat per xerrar així. El que sí entenc que necessita un assessor de comunicació. T'hi ofereixes, Bueno... Cobraries bé, ara. No és fàcil, eh? Bueno, seria un repte, perquè... Però clar, aquest home, o aquesta institució, ha passat de tenir un missatge com consensuat per tothom, que ningú se podia discrepar, que inclús quedava malament, no sé, i crec que està pèssimament assessorat, perquè, clar, poder canviar una imatge tan bona que tenia, general, per una tan dolenta,
No sé, crec que això que has comentat, d'en Revilla, és un despropòsit. Un despropòsit. Perquè amb un monarca, a un servo, no sé, un ciutadà, el denunciï quan ell és inviolable, a més, no sé, me'n perd un poc, però crec que hi ha gent que se li passa l'arròs i probablement aquest home Perdona, però no estic d'acord, no estic d'acord. És a dir, cada jugada d'aquestes és una jugada que té un perquè. L'han afuat contra en Redillà, ja me direu, per tapar la querella de bon de veres, que els jutges... Jo fins aquí m'apareix que estic d'acord. Els jutges l'home dir, què fas? Li han llevat l'assignació perquè no hagi de declarar a Espanya, que ha de declarar els seus béns a Suïssa, ha d'anar a la Hacienda espanyola, és que ha de declarar els seus béns a Abu Dhabi. No, que manera de que no declari, fora nòmina. No ho sé, se pot fer llegir en clau de partida d'escacs? Jo crec que estan molt ben assessorats. Però tot i així, bueno... Molt ben assessorats. I fixa't, quan anuncia lo de la querella, quan el fill se va oposar de manera radical a que traguessin a la filla en biquini, 10 minuts, romp la baralla, treu la filla en biquini... Romp la baralla o treu les fotos que se podien treure... No estic d'acord. Cada vegada estan perdent més el respecte mediàtic. I davant aquesta pèrdua de respecte mediàtic als seus assessors, el que li diuen és fes un renou, fes fum, que tapi el que mos produïa. Jo no dic que no estigui assessorat, he dit que deu estar mal assessorat. Perquè si tot això, que desconec el que tu dius, que si probablement és vera, arriba malament a l'opinió pública. Arriba malament, jo crec que beníssim. No me diguis que... El rei li ha quitado la asignación a su padre. Bueno, això... I no va ser jugada, no ha de declarar això. Però, Joan, una cosa que he de clara és que la monarquia en general ha perdut punts davant la població com a institució, perquè el del rei aquest emèrit que està a Abu Dhabi, que no sé què ha de ser un net, totes aquestes històries que abans encandilaven a la gent, ara de cada vegada la gent el treu més com un lladre i com un tio que no importa que torni. Una altra cosa és que intentin netejar el que tu dius, netejar la institució monàrquica. Jo crec que també és un poc això, és a dir, ta mateixa... Ja està cremat, no? Cremat el vell, anem a salvar la institució i en Felipe. Això és vera. No m'ha salvat mobles, però hem de pensar que hi ha la quantitat d'escàndol dels anys 90. Del tot infumable. Però ningú en parlava, No parlava, no, tots ho sabíem. Ningú en podia parlar. Jo se'n reporté en els anys 80 que anava a la família real per Andratx, i sabia que el rei tenia una amiga per Andratx. Dos fotògrafs el agafaren entrant a un xalet i fotos. I se va presentar als serveis secrets i li van velar el carreter. Això és un delicte. Això és un delicte. I tothom callat. Silenci. Tothom callat. Al vespre fosien la moto, ningú sabia on era. Tothom sabia que se n'anaven en la moto. Tothom callava. Tothom callat, no. Tothom regalant coses i fent rendezvous. I ara ningú li fa rendezvous. Home, és que ha arribat un moment que la cosa ha vessat ja lo de Bàrbara Rei, anant al cap dels serveis secrets. És a dir, ja la deformitat democràtica d'aquest país i l'Esquerra ho ha consentit, no té parangó. És a dir, els serveis secrets fins fa pocs anys estaven a les ordres directes del jefe de l'Estado, que no l'ha elegit ningú. És a dir, el cos secret de l'Estat a una societat democràtica estava a les ordres de qui no ha estat elegit pel poble. És increïble. I t'apareix que ara no? Ara també, però ara el banco, els serveis secrets estan a les ordres directes de la ministra de Defensa i del president del govern. Això ha canviat. I ha canviat arrel dels escàndols amb tot un cap de serveis secrets encalçant a la Bàrbara Rei i oferir-li dopes perquè havia gravat en el rei
en fi, en posició d'arribar a Espanya. Això, en fi, ja està. És un tema que no tancarem avui, No, per tant el deixem aparcat i Era una corolla. demanem, Joan, que mos proposis la corolla en la qual debatre. Per jo, que m'he dit un dirgut molt gros. Ep. El projecte de la plaça Major. No t'agrada? Cort ha presentat un projecte Sí. en la qual cosa trosseja la plaça Major en dos nivells. Un projecte. Obri la plaça Major. Obri en dos nivells. Sí. Però de què estan parlant? Estan parlant d'escola de la transició. Sí. En aquella plaça se va fer la gran concentració del 29 d'octubre de 1977, que tu eres. Sí. En aquella plaça en Josep Maria Llompart va reclamar la llengua catalana, que en aquell moment era un sacrilegi. En aquella plaça s'ha defensat i s'ha aconseguit salvar la Dragonera. En aquella plaça s'ha defensat... El mosaic de Son Comunitat Històrica. Això més endavant. En aquella plaça s'ha defensat i s'ha aconseguit salvar el trenc. En aquella plaça s'ha defensat i s'ha aconseguit la llei d'espais naturals. La punta de Namè, en fi. En aquella plaça s'ha aconseguit fer un mosaic humà, omplint tota la plaça, més de 20.000 persones són nacionalitat històrica. I ara el PP, que no ha omplit mai aquesta plaça, ni ganes que en té, te la trosseja. És una lectura que no havia fet jo. Te la trosseja. És Robert Lee, el cor, l'ànima i l'esperit a l'esquerra en el progressisme balear, en el progressisme, a l'esquerra, l'ecologisme, a tots. Els roben l'ànima, que és la plaça Major de Palma, que és el símbol, i no diuen res. No diuen res. Sí, no sé qual ho ha dit, qualque al·lusió. El PP els ha fotut un golpe a l'esquadra que ni ha mala i no diuen res. Haurem de reclamar que s'hi faci un espai dedicat a recordar tots aquests... No, el que han de fer no trossejar la plaça, el primer. Primer deixar la plaça i després de que no te la trossegin, ja veurem què fem. Allà és el 29 d'octubre, que no sé per què... Hi ha una placa, hi ha una placa. Sí, que hagués pogut ser... I a part, ja deixem a part, allà va néixer en Ramon Llull, segons la tradició. Això perquè va haver de pegar la guiltada, i ara hi haurà franquícies. Bé, jo què vol que ho digui? Me sap greu per l'esquerra, perquè no veus les coses, i en Jaume Martínez, Bala de Palma, els ha fet la pirula més... I vull dir que va... O sigui, tu creus que tot això és conscient? Tu t'imagines en Almeida trossejant la Plaza Mayor de Madrid? Vamos, el que polarien, o no sé qui és el Bala de Salamanca, trossejant la plaça Major de Salamanca, la plaça Major de Bilbao, d'aquestes que conec, o la plaça Major de Barcelona. Tu t'imagines trossejant aquestes places. I aquí la trossegen, i no són el símbol que és d'aquí. La plaça Major de Madrid sí que és simbòlica, però les altres no tant. I la d'aquí és el símbol. I no, també, Joan, han de tenir una... Primer ha estat un concurs i han decidit que aquest era el millor. Però després, les esquerres, jo sempre li dic en plural perquè són molt diverses i molt plurals, les esquerres en aquests moments poden, jo crec que poden dir perfectament que és un desastre, que tal i que qual, però qui té la majoria és Martínez i Vox, i en Fulgencio Coll, vull dir, les esquerres. Una altra cosa és que promovem campanyes o que comencem a parlar d'aquest estil, però les esquerres en aquest moment estan... L'esquerra tenia la majoria. Estan a l'oposició. Sí, l'esquerra tenia la majoria i no va haver nassos de tomar el Monument del Baleares. I tenia la majoria. Jo crec que tenim una esquerra que és molt bona gent, molt honrada, molt digna de xerrar en conjunta. Sí, en plural. Però és hora de la veritat. Ara els fotran el símbol del 29 d'octubre. No, és que ha estat un concurs i eren la majoria. I què hi poden fer? Anem a resar el rosari allà, això què vol que te digui? Roger, no sé si tens... Jo no deia resar el rosari, però deia que... No té massa opinió. L'únic que
la lectura que ha fet en Joan, quan m'han dit la Corolla serà aquesta, dic, ostres, no m'he mirat els projectes. Però no he pensat en cap moment que fos una lectura. De fet, no ho sé, no tinc opinió. El que sí és cert és que la plaça Major aquesta és relativament nova. És veritat que històricament forma part... És el símbol de la transició. Sí, bueno... La nostra democràcia, desgraciadament, també és nova. No havia pensat, però clar, aquí hi havia l'Inquisició, de fet, allà. De fet, aquesta plaça, per lo que jo recordo quan estudiàvem, en Climent Picornell m'ho explicava i tal, de fet, allò d'un pla de Palma que allà, per la pròpia construcció de la plaça Major, destrueix tota una sèrie de barriades i tal. Vull dir que no és una plaça Major, sense aquesta lectura que has fet, que mos dugui a un passat relativament de fa 100 i pico d'anys, o no tants. Des del punt de vista de patrimoni... És que la nostra... És del 40 i pico. És del 40 i pico, del 50 no pareix. Però he dit extrema d'aquesta, que jo no faig aquesta lectura. Ja t'han fotut la bandera, Jo te dic una cosa, i cap amb això, independentment d'aquest tema, dic cap jo amb això, que jo cada vegada que he trepitjat la plaça Major, i mira que tinc la meva oficina a Sant Miquel, i moltes vegades, no l'he ubicada a cap simbolisme polític. Tu hi eres el 28 d'octubre. El 77 jo tenia 9 anys. Si no va de mon pai. És un problema ja de memòria democràtica. Jo tampoc era a 1229, tampoc vaig entrar amb el rei en Jaume i tal. Hi ha moltes coses que tenen simbolisme. Amb això no dic que no tinguis raó, Joan. Vull dir que altres coses sí que li donen un simbolisme, espais on hi ha Sart de Gavella de la Sal, de la Llonja, mon pare havia nascut en el carrer de la Mà, sé el que significava. La Real, per exemple, que tots hem fet moltes cosetes, o Lluc... La plaça Major no la ubicaves? De fet, sempre m'ha prescut una rèplica de la provinciana de Madrid, però desconec res més d'això. Jo crec que té raó quan diu lo del simbolisme de la transició i de la transició cap aquí. Tot el que has esmentat... Si ara s'ha de tornar a mobilitzar l'illa que m'hauran d'anar a Lluc. No, la plaça d'Espanya ja l'han arreglada, davant el rei en Jaume, jo que sé, i si no, jo que sé, la plaça de Cort, no ho sé, la Rambla, ho cercarem. És un tema. Ho cercarem. Però es ve que... Cercau. No, jo deia que es ve que la nostra realitat és que les esquerres no tenen la força que tenien i que estem a l'oposició d'una majoria PP vots. Joan, l'any 13, Boussà se va enfrontar, va fer la llei de Frímbol i se va enfrontar a la nostra llengua i en sortiren 7.000 en el carrer. Sí, ara no, però ara aviat no anirem a la plaça Major i del món, on ara dic que havien d'anar, a Vall Morada, allà, la plaça d'Espanya. O també podem anar de vora l'edifici de Independentment d'esquerres o dretes, o altres coses. Llavors que jo no divides que el món entre dretes i esquerres, supos que se poden reunir per les 100 del Baleares, on m'ho hem de reunir. Molt bé. A la font de la Rambla, no? Anàveu allà. Sí, Escàndol Baleares, sí, està bé. Escàndol Baleares també hi va reunir qualque míting potent, Sí. Estan fora de temps, però el que ha dit en Roger m'ha suggerit una corolla típica d'en Joan Riera, que és que la cimera del rei Martí sembla que tornarà a l'any 2029, diuen. Què t'apareix? No, a mi m'ha aparegut... Jo he dut molt d'any pegant amb... Ja, per això. No, però li has de donar l'enhorabona al nostre diputat Vicent Vidal i a tots els grups que han donat suport i que jo no puc entendre com el PSOE no ha votat a favor. Jo vaig escriure el primer article d'això que no m'he pegat un cop de l'any. Als anys 80, s'espasa, la cimera alada del rei Martí, que adjudicada
i altres peces són de 7 peces. Però una altra vegada tornem a la memòria històrica, la vergonya. Durant la dècada ominosa, en Ferran VII se van assabentar que aquí hi havia una celebració civil que no li va fer cap gràcia, del 31 de desembre, perquè era d'identitat pròpia. Va anar i va demanar que totes aquestes peces, incloses l'espasa del rei en Jaume, atribuïen al rei en Jaume, perquè és dels 14, jo l'he vist, és un florete, però bé, cap a Madrid. Va fer dur totes les peces cap a Madrid. Des de Ferran VII. De la dècada ominosa. És que estic cansat de predicar amb aquest tema. Des de la dècada de 1832, se'n van dur Madrid a la Real Almeria, per allà, per la plaça. Bé, a la Real Almeria se van endur allà. No hi ha una manera de tornar. Bé, celebrem l'acord, però la volen tocar, la volen veure aquí. Ja aquí som. He proposat, no me faran punyetero cas, però he proposat que una punyetera vegada rehabilitin la casa, ara no recordo què se diu, darrere de Sant Francesc, que ara no recordo, Can Serra, que el rehabilitin, que això de l'Ajuntament, que se cau a trossos, que l'artesonat era del segle XV, i se cau a trossos, i que ja s'enduguin que se faci un museu allà. Del rei Martí, facin el museu i s'espasa. I que dia 31 de desembre feien el punyetero a favor de treure l'espasa i dur-la a la cort. D'allà que no estan en fora, a la plaça Quadrado. I que rehabilitin aquella casa, que és preciosa, I que se cau a trossos si són atents, perquè jo no... Haurem de dedicar un programa de tot això, perquè ara me despertes encara més qüestions. És una indignitat, això. Roger... Que l'espasa del rei en Jaume encara sigui a Madrid, o atribuïen al rei en Jaume, per un capritx del Felip VII, és una indignitat. Ferran VII, perdó. Tancam aquí. És una indignitat. Ja està acabant. Roger Gotarrola, moltíssimes gràcies per ser aquí. Vila Tomàs, també moltíssimes gràcies. Joan, també moltíssimes gràcies. Sempre... Perdoneu que mai. Sempre animes això. La nostra audiència també, moltíssimes gràcies per arribar fins aquí. I si vos heu quedat amb ganes de més, podeu continuar navegant per aquí, per vida.cat. Gràcies. Vida.